La bona nit. Ens ho havien prohibit tot. Era l'ordre municipal. Però cantaren els pavesos. I després va cantar Ovidi. I en arribar el meu moment, una parella em va tallar el cap. La Guàrdia Civil. Volien la traducció d'allò que anava recitat. Duia un exemplar del Quijote. Miren tot això, els vaig dir. I es quedaren tots escorats. D'ací a 10 anys. Pot ser que acabe la traducció que em demanen. Es consultaren amb el bull i després no varen dubtar. Passe por esta vez, van dir. I jo vaig llegir els poemes del meu llibre de meravelles. Vicent Andrés Estellés, Mural del País Valencià. En nom de la Societat Coral El Micalet, La Revolta, Acció Cultural del País Valencià i l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, és un goig donar-vos la benvinguda al sopar Estellés que celebrem enguany en aquesta València recuperada. És un goig poder incloure per fi també en aquesta benvinguda als representants de les institucions que ens acompanyen, perquè avui seuen a la taula amb nosaltres i amb normalitat en aquest homenatge que València ret a Estellés, l'alcalde de la ciutat, Joan Ribó, el conseller de Cultura de la Generalitat, Vicent Marçal, la directora de la Institució de Lletres Catalanes, Laura Borràs, i el president del Consell Nacional de la Cultura i de les Arts de la Generalitat de Catalunya, Carles Duarte. Contem també i ens honora amb la presència de la família de Vicent Andrés Estellés, Carmina Andrés i Vicent Anyó. I contem sobretot amb aquesta plaça plena, que avui omplirem més encara amb poemes i cançons. Ja haureu vist les cartolines amb els versos d'Estellés. Escolliu els vostres, intercanvieu-los, compartiu-los, feu-ne el que considereu i prepareu-los, si ho voleu, per a la gran lectura final. Comencem l'homenatge per part eucarísticament, sopant, i després ja vindran els versos. Bon profit. Pensem que ha arribat l'hora del teu cant a València. El vers ens convoca, amb solemnitat, sense pompa, a la manera d'Estellés. Que pugen per favor a l'escenari Pere Fuset, regidor de Cultura Festiva de l'Ajuntament de València, Tonecho Pardinyas, de la Societat Coral El Micalet, Vicent Marçal, conseller de Cultura, Lluïsa Cifre, de Carrevolta, Laura Borràs, Institució de les Lletres Catalanes, Toni Gisbert, Acció Cultural del País Valencià, Carles Duarte del Conca i Gemma Pasqual, Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Això que passarà ara és natural, o ho hauria de ser, però que siga natural no amaga l'emoció, el símbol, perquè ara els representants de les entitats cíviques i els representants de les institucions compartiran i es llegiran junts els versos de Vicent Andrés Estellés. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera. I tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues sents. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parat per a dormir, et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci.
Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però silenci. Car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. I no diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després, el que de silenci, camines decididament. Agraïm també la presència dels diputats Fran Ferri i Josep Almeria. I dir-vos que Joan Ribó malauradament no ha pogut llegir perquè està de camí, però esperem que arribi en una estoneta. Com sabeu, enguany ha estat proclamat per decisió popular any Ovidi Montllor. Fa 20 anys que se'n va anar de vacances i hem decidit celebrar la seva vida, la seva obra, el seu exemple, la coherència, la lluita, la música, el poeta, la samarreta, el coll, la llengua, el teatre, València, Barcelona, el gest, l'esperança d'Ovidi Montllor. Perquè sí, perquè volem. Per això ja haureu vist que molts dels poemes d'Estellers que s'han repartit aquesta nit tenen una dedicatòria especial i temàtica. Estellers i l'Ovidi eren amics, germans, i el poeta en va deixar testimoni als seus versos. Isidre Crespo n'ha estat el recol·lector. Moltes gràcies, mestre. I ha arribat l'hora d'escampar els versos. Este micròfon és vostre. Aneu pujant en les cartolines i podrem llegir. D'escampar els versos a moltes veus, trenant trossos de poemes. Avui confegirem el nostre petit mural de València, en homenatge i celebració. Obrirà aquest ram de versos lliures Carmina Andrés Lorente, filla de Vicent i d'Isabel. De pares pobres i mitges soles, amb molta honor vindria al món. Un món humil, més no mesquí. Recorda encara la casa clara on jo nasquí. Precari el pis tenia cuina amb una pica de pedra vella i una finestra. Després hi havia la galeria i aquella parra que tant m'agrada sempre evocar. L'embarronat, porcar dolent i un colomer buit en desús, dalt el comú. Plàcides prades de les teulades, d'això en vindria la melangia, anys endavant i més d'un cant. El paisatge l'honren estables, comú corrals i fumerals. Per fer més fi, també algun pi, i cosiós d'alegres flors. Hi ha de precari, clavells, geranis, roses intactes i fulles magnes. Al menjador, molta claror i ben poc més. Per les parets, unes pintures de criatures inesperades, doncelles llargues de llargs cabells i mariners, reblertes cines, remotes illes, ocells i barques, estranyes canyes. M'excitaria la fantasia aquell mural càndid i estrany. Després l'amplària greu de la sala, un ambient de cos present, l'adjutori del dormitori, on em van fer fi de forner i em varen traure el dia 4 de setembre del càlid ventre. Molt festejat pel veïnat, a poc, amb llet de pot i sopes d'all, em vaig criar. Tinc la nostàlgia d'aquella casa, del món aquell, què li hem de fer? No em preocupe, és l'únic luxe que em puc permetre. I a fer punyetes, fou l'any del batre del 24. Ja ha arribat Joan Ribó. El convidem a que pugi a llegir els versos. He viscut al centre del poble i confós amb el poble, un entre tants, com vaig dir i ara ho canten, el fet més lluminós de la meva existència és haver conegut aquesta dona que encara m'acompanya, amb el seu silenci i la seva conformitat, i haver creuat amb ella els carrers de València aquells dies de festeig i projectes que mai no s'han complit. Com si fos per a ella, ara escric aquest cant, com arribats certs dies,
No li podia regalar altra cosa que un sonet, una dècima o un furt breu d'un gesmil. No em priveu, us ho pregue, d'aquesta humil il·lusió. Em deixaràs, Ovidi, que pense el teu barranc del cinc. Em deixaràs, Ovidi, que rememore dels teus dies del mestre de Ribera. Mire al coll al teu poble. Les millors peladilles del món, els trabucs millors per a la festa, el cafè licor més explosiu escolte. Des de la Mariola davallen com una cançó les fonts, les innombrables fonts, els rierols, les herbes bones per al fetge i per tal de pisar clar. Entre parèntesi, homenatge indignament precipitat, fet en vers i en prosa a un germà, a un amic, a un company, Ovidi Montllor. Pense que ha arribat l'hora del teu cant a València. Temies el moment. Confessa teu, temies. Temies el moment del teu cant a València. La volies cantar sense solemnitat, sense mediterrani, sense grecs ni llatins, sense picapedrers i sense obra de moro. La volies cantar d'una manera humil, amb castedat, diríem. Veies el cant creixia. Lentament el miraves créixer com un crepuscle. Així em pariren i així estic, pobre de béns i ric de dies, pobre de versos, d'afanys ric. Cante l'amor i les parelles que diuen, veuen i se'n van. Cante un amor de contraband. Cante l'amor, cante els amants. No sé tampoc si això són cants. Dic les coses que venen i van. Tornen un dia, l'altre se'n van. L'esperança de contraband. La casa que estrenàreu en estrenar la vida definitivament, l'alegre veïnat. El metge que buscàveu una nit a deshora, la farmàcia de guàrdia. Ah, València, València, el naixement d'un fill, el poal ple de sang, aquell sol matiner, les torres dels serrans, amb aquell breu color inicial de geranis. Veus, des del menjador, per la finestra oberta, Benimaclet ací, en ja veus alboralla. Escoltes des del llit les sirenes del port. De bon matí arriben els lents carros de la horta. Els xiquets van a l'escola. S'escolta la campana veïna de l'església, el tenaç amor de les paraules que ara escrius i has dit sempre, des que te van a parir un dia burjassó. Com mamares la llet, vares mamar l'idioma. Dic siga castament i amb perdó de la taula. El penúltim poema del mural del País Valencià, dedicat a Joan Fuster, una selecció de versos. Per tu escric el mural que voldria ésser el cant del combat i la feina, per tu i per tots, valencians anònims. És el moment que les guitarres tornen, van riu amunt com un crit salvador. Mai no podran en les veus retrobades, res no podran en rosella o cançó que amb un brancun diagnòstic prospera. Per l'aire ve volant amb la guitarra del seu alcoll com una ona Ovidi. Hem rescatat la cançó i el coratge i es va agrupant el poble abans despert. Hem retrobat l'arrel del nostre poble. Ella tenia una rosa de paper, d'un vell paper de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passarem hivern i estiu, la primavera també. També passa la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia la rosa, una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però el carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament, i de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia una altra volta, i ningú no va saber que tenia aquella rosa una rosa de paper.
Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allò no estava. Varen retirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no en sabia res. I com una consigna circula secretament, de mà en mà per tot el poble, una rosa de paper. Poema de Vicent Andrés Estellers, glopeix de pena, síl·labes mesurades. Darrere els vidres mira el malalt qui passa pel carrer de novembre. Mira qui passa. Ai, tristíssim ofici. Màrius Torres, Salvador Esprius, dies de cotompel i llànties. Ous el piano, una nota suspesa, perdura en l'aire. Creix i ho sents el silenci. Qui sap què pot ocórrer? Lluny. Com en una fotografia, com en una igualida fotografia en sèpia, hi havia el barranc del Cinc que creuava tota la terra. Hi havia la força telúrica del barranc de la Batalla. El vaig veure en la teva companyia i en la del Toni Miró. Barranc del Cinc, barranc de la Batalla, terra de barrancs. Els barrancs desvetjats sota la lluna plena, els barrancs quasi blaus, esperant, tan quiets, els barrancs que es desperten en sonar la teva veu. Moltes coses, Ovidi, molta vida compartida, com el menjar, el pa, la lluita, l'esperança. Passen els dies de metall altern, passen els dies d'armadura i punys. Abans d'Azó, abans d'aquesta matinada a la ciutat de València, 2 vegades lial, varen fer un bon sopar. Es van asseure a una tauleta i mentrestant desitjaven d'un platetet d'olives. Es va narrar el procés que havia seguit el teu disc. Ovidi Montllor canta al coll. Varen veure moltíssim, pot ser massa. Hi havia unes xicones parlant prop de nosaltres. Amb un home eren aquells temps de persecució, de tenebres, de cauteles. Inútilment recorre aquests crepuscles, les nits. I els homes que carreguen lentament camions. I els bars, l'oli fregit, les parelles d'amants. Jo recorde unes cames, les teues cames nues, les teues llargues cames plenes de dignitat. No hi havia a València 2 cames com les teues. Un cadàver verdós, un cadàver fosfòric va tocant les anelles, va preguntant per tu. Es desperta Ausiàs Marc en el pas del Carner. Jo no sé res de tu. Han passat segles, dies, inútilment recórrec València. No escrigueu-les. La vida contada a un nen del veïnat. I llavors, Déu li va donar la vida a l'home. I era tan bella i delicada que l'home no sabia què fer amb ella. I sol serà feliç dormint. Al dematí, però, tornava la congoixa. I li venia aquell desig enorme de plorar. I duia als seus braços la vida com qui du un nen de bolquers, com qui du un cetrí de nitroglicerina. De vegades la duia com si fos un real i volia mostrar-la. Però tots s'entenien i no li feien cas. I callava tristíssim. Ja t'has menjat el berenar? Em permetreu encara un orgull personal. He estat pobre. Això m'ha deparat, passats mesos i llàgrimes, moltes fondes felicitats. Ara com ara em veig al costat d'una dona, filla com jo del poble, nascuda a Gandia, pels carrers de València en uns passeigs interminables. M'he l'estimada molt. Barranc del Cinc, barranc de la Batalla. Tots són barrancs sota la lluna muda. Tots són barrancs per al qui més somia. Barranc del Cinc. Jo celebre l'amic que mesurà amb versos memorables altius camins de tendresa i combat. Trinquer dels cavallers, la nau, bailent, comèdies, barques, trànsits, enlloc,
Mar, Pasqual i Genís, Sant Vicent, Quart de Fora, Moroseit, El Mercat, Mercè, Lope de Vega, Colom, Hernán Cortés, Trenc, Ciril Amorós, Pelayo, Campaners, Palau, Almirall, Xàtiva, Cavillers, Avellanes, Pouet de Sant Vicent, Cavallers, Sant Miquel, Roters, Sant Nicolau, Samaniego, Serrans, Rellotge Vell, Sant Jaume, Juristes, Llibertat, Soledat, Ballesters, Bonaire, Quart de Dins, Blanqueries, Llanterna, l'Albereda, Correus, Nules, Montolivet, Gilimorte, Espartero, Miracle, Cordellats, Miser Mascó, Minyana, el Portal de Valldigna, Porxeig, Soguers, Novellós, Querol, Reina Cristina, Mayans i Siscar, Temple, Ponts de la Trinitat, del Real, de la Mar, d'Aragó, dels Serrans, de Sant Josep, de l'Àngel i l'avenida del Doncel Luis Felipe García Sánchez. Ens sentíem més pobres, infinitament pobres, però més junts que mai, solidaris com mai, l'un al costat de l'altre, les pupil·les enceses. El Micalet tenia al capaltar tímides vermellors de gerani, una rosa incipient. L'albereda de la postguerra era trista, de condons i ferocitat d'abraçades, però la redimia aquell moment que projectaven, nítides contra el cel, les torres, els campanars, la humilitat dels dies de pa escàs i cap de llibertat, vistos des de les baranes brutes del riu. Periòdicament, d'any en any, Joaquim Molas i Xavier Fàbregas van al Coll per tal de participar en la concessió d'una espècie de premi de teatre. Aquesta és la versió oficial que se'n dona del cas. En realitat, van al Coll a rebre les aigües de la Mariola, a glopets petits, glopets de malaltia o precaució. Tornen, després, Joaquim Molas i Xavier Fàbregas, lleugers, a prova de colitis i d'ulls de polla. Tornen cofolls amb una vara a la mà, amb un bri entre les dents, i són immensament feliços, i reparteixen postals, dedicatòries autògrafes, i així tornen a Barcelona. Homenatge indignament precipitat, fet en vers i en prosa a un germà, a un amic, a un company. Ovidi Montllor. L'un al costat de l'altre vàrem recórrer la ciutat. De vegades no ens dèiem res. Tot ho haurien dit Ausiàs Marc o Roís de Corella. Ens aturà un espant davant certa casa del carrer de Cavillers o Portal de la Valldigna. I aquell carrer estret on va morir Jaume Roig, les gàrgoles de la llotja. Com no t'he de recordar? Com no t'he de fer un lloc ací, en aquest llibre, Isabel, filla meua, amarga i dolça filla meua. Ací, a València, vàrem fundar la nostra casa, i ara et veig amb el ventre inflat pel preny, com tornes del mercat amb cistells, feliç de raves, de lletugues, de llimes, de bledes. Poliol i tomello, herba d'olives, balla, pels aires el seu vals Teresa. Arribaries al cercar-me, dus, tímida, una alegria popular, del vent, del dia, de l'espigolada. Fas de la teua pena ocult un nus i amb uns infants et poses a jugar. Arribaries al sarcasme, t'he vist, Ovidi, senzill i molt humà. Tens tot l'enyor del dia de demà, del dia gran, universal, que ve, que és molt a prop i que el toquem amb la mà. Hem entrat a la seu, hem vist la sepultura d'Ausiàs, hem mirat aquell Sant Vicent, vell, que pintant Xacomar,
Tornem algunes voltes, el carrer de la Mar, el d'Avellanes, ací estigué la casa on visqué Ausiàs Marc. Ací, de cos present, estigué Ausiàs Marc. De cos present. Jo sóc aquest, un sagristà de la Seu, em contava com referen el cos d'Ausiàs, amb fils ferros, enllaçat trossos d'ossos. Un entre tants, en un lloc de la Terra. L'home ha arribat als voltants de la Lluna i n'ha transmès les imatges la tele. Un astronauta llegia uns versicles. Sobre la taula hi havia residus de l'adorable sopar en família. Un entre tants, en un lloc de la Terra. És el meu lloc i és el lloc on els meus treballen, lluiten, esperen i blasmen. Fan els seus fills, descabdellen, cabdellen. Res no hi ha clar, com no hi ha res de fosc. Tant es baralla, es desfà i es refà. Puja la nit i arriba de puntetes. Aquesta veu trèmula de l'amant. Nits d'alcoi, amargues i concretes. Vindrà la nit del barranc pujant costeres brusques, molt penosament. Vindrà al món un dia radiant, però es courà de nit amb savi vent. Però el país seguirà i sortirà amb peu segur des del fons de les coves, de murs fumats amb pintures rupestres, i tornarà, resseguint unes músiques, a ésser riu i propòsit diurn, utilitat de metalls i camins, i tornarà a ésser un país. Jo no ho veuré, però el meu cor ho espera. Coneix i el calla l'endevinament. Com una fusta de guitarra et mire, com una fusta de guitarra et tempte, com una fusta de guitarra et tinc als meus genolls i gemegues d'amor, com una fusta destinada a ser guitarra fonda, cabellera indòmita del teu poble que pateix i que espera l'august migdia de penons i roses. Si Andrés Estellés ara visquera, estic segur que faria una poesia que diria: no hi havia a València cap alcalde tan ben parit com Ribó. I ara seguiria ell el poema i jo no. Bona nit. Amb un mot te ho diria tot. Vida. Barranc del Cinc, canta Ovidi Montllor. Amb veu d'amic i franca la mirada, recobra el temps i recobra la front, recobra els sants d'espera i de tristesa. Barranc del Cinc, entre els telers ressona, i clara ve, i potent una veu, neta la veu i el patiment d'Ovidi, que somià d'infant mirant el món. En sortir d'Alcoi o en arribar al coll hi ha una casa modesta, flamígera, i en ella viuen les persones que amb més castedat estimes. Jo t'he vist arribar, fugitiu com un bandoler, com una llebre a aquella casa, a aquells amors. Ho he sentit com un esgarrany al mateix tal del cor. Amic meu, Ovidi, germà meu, company meu de tantes nits de lluita i esperances. Així em parirem i així estic, i com que em passen certes coses, així les cante, així les dic. Així em parirem, així estic, així treballe i done besos, així agonitze i així enric, així defense unes collites, 10 veritats i 4 mites. Amic del cor, de l'ànima, dels dies, des d'on arribes i vers on te'n vas. El poble espera i guaita impacient, coneix la veu i reconeix el pas. Arribes i te'n vas, on faràs nit,
em tombarà la mort un dia, si de cas, en un rastrell, en un anònim llit. Dic el teu nom en aquest punt mateix. Dic Isabel, i canten els canyars. Pels carrers diversos de València passen amants que es besen a la boca, amb molt d'amor presos per la cintura, atarantats d'una olor de gesmils. Dic el teu nom i amb casta reverència el posaré en un pitxer amb aigua. Dic Isabel i seguesc el camí. I el tema de València tornava i se n'anava. Entre les teues coses, entre les teues síl·labes, aquells moments d'amor i aquells moments de pena, tota la teua vida, sinó tota la vida. Allò que tu saps de fonamental en ella anava per València, pels carrers de València. Modestament diries el nom d'algun carrer, Pelayo, Gil i Morte. Amb quina intensitat els dius, els anomenes, els escrius. Un poc més. Ja tindries tota València per a tu. València és molt poc més. Tan íntima i calenta, tan crescuda i dolguda, i estimada també. Jo n'he menjat molt d'arròs a la meva pobra vida. Vull dir que he estat tota la vida més pobre que les rates. Jo pertanc a una classe de ciutadans per als quals menjar-se una paella constituïa un esdeveniment sensacional, portentós, prodigiós, que rarament es produïa. He menjat molt d'arròs amb bledes, per exemple, que era una cosa exquisida en la seva flagrant humilitat, profundament saborós, amb aquells trossos de patata flotant com uns càlids i farinosos i severs, amb els fragments de les bledes i amb els caragols, i amb molt poca cosa més. Em causa estupefacció que aquesta classe d'arròs amb bledes, no hagi estat explotat i comercialitzat degudament de cara als espectadors forasters que se l'haurien begut, literalment parlant. Per tu, escric el mural que voldria ésser el cant del combat i la feina. Per tu i per tots, valencians anònims, que han mort fent el que clar s'endevina. Com un pomell sagrat d'agraïment que torna i viu en una ploma humil i molt tenaç, profunda, del gresol. El rossinyol despert tota la nit, que cantarà la tristesa d'un poble. Que ha de pujar la senyera a la torre i ha de guanyar de forma permanent. A Joan Fuster, fragment. Jo tancaré aquest recital a Estellers amb el poema 159. Em posareu entre les mans la creu, o aquell rosari humil, suat, gastat, d'aquelles hores de tristesa i por, i ja cap altra vanitat. Després tancaré el taüt, no vull que em vegin. A l'hora justa vull que a Burjassot, a la parròquia on em batejaren, toquen a mort. M'agradaria encara que alguna dona del meu poble isqués al carrer inquirint que qui s'ha mort i li donin una breu notícia. És el fill del forner, que feia versos, més cultament encara, en ne major de Nadalet. Poseu-me les ulleres. I amb aquest fragment de Cant de Vicent donem per conclosa la nit Estellers d'enguany, aquesta nit tan especial que Elvira canvi. Ah, València, València, podria dir ben bé. A tu, València meua, perquè evoca la meua València. O evoca la València de tots els vius i els morts, de tots els valencians. Deixa-ho anar, no et poses solemne, deixa l'èmfasi. L'èmfasi ens ha perdut freqüentment els indígenes. Més avant escriuràs el teu cant a València. Molt bona nit i moltes gràcies per vindre.